Les riberes del riu Segre i Noguera Ribagorçana compten amb una vegetació particularment ben conservada, com també a la mitjana de Lleida, un espai d'interès municipal, i a l'aiguabarreig entre el Segre i el Cinca, on també s'hi troben parcel·les centenàries de conreu i els seus pobles es concentren a les riberes dels seus rius. Per totes aquestes particularitats, són un espai i un paisatge que cal tenir en compte i posar en valor. Acabem la 8a temporada de Paisatges Encreuats descobrint el paisatge fluvial del Segre. El paisatge fluvial del Segre comprèn les terres regades pel Segre i Noguera Ribagorçana fins a l'aiguabarreig amb el riu Cinca. El nord de la unitat pertany al Segrià, mentre que la part sud ressegueix les terres de la Noguera. Els rius en aquest tram arriben a banyar un total de 22 municipis al seu pas, amb un patró de poblament generalment concentrat a la ribera. Destaquen en aquest sentit les localitats de Balaguer i Lleida. Si parlem de superfície, el paisatge fluvial del Segre comprèn unes 18.600 hectàrees corresponents a les terrasses baixes a tocar dels rius, un patró de parcel·les típiques dels sectors tradicionals d'Horta. Són parcel·les imbricades, allargades i estretes. A l'extrem nord d'aquest paisatge, el Farràs, a tocar de la Noguera Ribagorçana, s'hi ubica una de les grans escoles agràries de Catalunya i acull un cicle formatiu de paisatgisme i medi rural i un altre de producció agroecològica. Des d'aquest centre, els professionals han contemplat l'evolució de les zones agràries més acostades al riu. Amb un altre tipus com jo, érem els dos tan sols, un sospir, un contacte neuronal. José, quants alumnes sou actualment aquí a l'escola? Som uns 50 alumnes actualment. Són 30 de grau superior i 20 de grau mitjà, de producció agroecològica. Els de grau superior són de paisatgisme. La majoria concentrats d'aquí, del municipi o dels voltants, o més aviat de fora? Més aviat de fora. Vull dir, bueno, tenim molta gent que és del territori, però molta gent que venen d'altres parts de Catalunya. I, vull dir, però hi ha molta gent, sobretot són perfils agricultors. Són fills d'agricultors, joves que se volen incorporar al camp. Què és el que treballeu? Perquè ho entenguin des de casa, que ho expliquem bé. És a dir, vosaltres quina línia educativa seguiu? Seguim la línia educativa en grau mig d'agricultura ecològica, de producció agrària ecològica, i en grau superior tenim un punt de paisatgisme i medi rural, però també enfocat en el món agrari. Ara que parlaves de paisatgisme, com ha influït el curs del fluvial o del riu fluvial en tota aquesta zona? Com l'ha modelat? Ha canviat moltíssim. Pensa que ha canviat també a nivell de cultius. Abans hi havia 2-3 cultius, d'acord, per zona, i ara actualment s'han intensificat els cultius que ara mateix estan predominant, com pot ser la fruita dolça en la zona de riu, i això el que ha fet és que ha canviat moltíssim el paisatge, d'acord? Si abans hi havia vinya, olivera, tot en la mateixa àrea, i ara pràcticament tots els cultius són fruita dolça i cereal d'hivern, cereal d'estiu. Això és això, el que ha fet és una transformació del territori. Dins la vostra tasca també hi ha els eixos en els quals intenteu treballar o recuperar el que era l'agricultura tradicional, els mètodes més tradicionals i l'ecologisme, en definitiva. Correcte. Actualment estem treballant en unes línies d'introduir, per exemple, fauna útil, fauna silvestre, a les zones dels cursos fluvials, i el que fem simplement és recuperar altres tipus de manejos que s'havien perdut. I per què? Quin és el sentit de tot plegat? De tot plegat, el sentit és conservar el territori, d'acord, perquè els agricultors a la llarga puguin seguir vivint de la terra i no malmetre el nostre medi ambient. Ens falta encara posar en valor el que ens dona la terra, l'agricultura, la pagesia. Els vostres alumnes ho tenen en compte, això, també? Sí, correcte. Tenen molt en compte també donar-li un punt de valor afegit, un punt també de reconeixement de que a cap i a fi estan fent una tasca de conservació del medi i del territori. I això és un punt que també volen transmetre amb els seus productes. Ells tenen aquest sentit més d'estimar-se la terra o és simplement la voluntat de voler seguir amb el que era el treball de la família, aquest relleu generacional?
una mica 50-50. Pensa que ells tenen la intenció de viure-hi econòmicament, de guanyar-se la vida amb això, però també no deixa de ser una passió. El canvi és passional, no és una feina que fas un FP i ja, mira, treballes d'això, sinó l'has de sentir i te l'has de fer teva. I això sí que és veritat que els nostres alumnes sí que ho senten, però evidentment és una manera de viure, vull dir que ha de ser rentable. Digue'm quant de temps has estat esperant per fer tot allò que sempre has buscat. Abans de l'aiguabarreig amb la Noguera Ribagorçana, a la banda del Segre, Balaguer destaca per la població que concentra al voltant del riu i també com una de les poblacions històriques i monumentals més importants de Catalunya. La població més extensa se situa al marge dret del Segre. A l'est trobem els camps agrícoles i l'Eixample modern. El seu castell està situat en un altiplà amb un turó, en una situació estratègica que servia per protegir la població. El creixement del casc urbà lineal i construït a través d'una trama ortogonal ressegueix perfectament el perfil fluvial. Si fem el salt a l'Eixample de l'altra banda del riu, a la perifèria i a la Ciutat Nova, veiem el fort contrast que presenten respecte del caràcter tancat del nucli antic, que ha estat molt condicionat per la topografia. Alcalde, just en aquest punt emblemàtic del municipi, com és important el pas del Segre per aquí, per Balaguer? Doncs és molt important, primer perquè quan va créixer Balaguer, primer només estàvem dins de muralles, per tant, l'altre costat només eren horts, hi havia un pont medieval, que és el pont que veiem allà al fons, de pedra, i aquí on estem hi havia passos de barca, és a dir, la gent que visquia dintre, per anar als seus horts d'aquí, travessava el riu amb barca, per tant, Balaguer va créixer perquè estava al costat del riu i, de fet, a l'època àrab ja era un hort, era aurífer, per tant, tenim el centre d'interpretació de l'hort, aquí tocant a Balaguer una miqueta riu amunt i tu pots anar allà a batejar i buscar or i si en trobes per tu. Com ha modelat, però, el riu, el que ha estat el creixement poblacional de Balaguer? Doncs a nivell mental molt, perquè representa que travessar el riu durant molt temps va representar progressar, no? Perquè tots els edificis nous es ficaven a l'altra banda i, per tant, en certa manera, el centre històric pues, anava esmorteint i la gent tenia ganes de travessar-ho. Hem de tenir en compte que el pont medieval es va volar a la retirada dels republicans, per tant hi havia zero ponts, es va fer aquest que en tenien el pont nou, al seu moment de la exvictòria, ara com que ja perden, ja és diferent, després tenies l'altre, es van fer les dues passarel·les, el pont de la variant, per tant ara tenim molta connexió entre els dos costats del riu, passa que mentalment encara el riu, per la gent que viu en aquest costat, el riu encara és una frontera. Hi ha rivalitat? No massa. El que passa que sí que és veritat que, clar, a la part del centre històric, amb aquest boom urbanístic, el que va passar és que la gent se venia a les seves cases doncs a nouvinguts o a col·lectius més afavorits, per tant, en certa manera, clar, tenim un centre històric amb unes rendes mitjanes baixíssimes, tot i que encara queda gent del país, i la majoria de la gent estan a l'altra banda, i per tant el que hem d'aconseguir és que entenguin que el bonic és allí, no? Perquè a l'hora de la veritat difícilment algú vindrà per veure aquests edificis d'aquí i en canvi sí que vindran per veure la plaça, per veure la plaça del Pou, etcètera, etcètera. Per tant, hem de tornar, que és la feina que tenim com a paeria, no? Tornar a que tots sentiguem que tot Balaguer és nostre. Com s'intenta fer per això? Doncs organitzant moltes coses. Tenim, per exemple, ara a final de mes, al començament de l'altre mes, tenim els encontats, tenim la Fira Medieval, és a dir, coses que fiquen en relleu el valor en si del lloc, se fan sempre amb indrets del centre històric perquè la gent se'l senti més com a seus. Penseu que abans que la gent comencés a travessar totes les botigues de Balaguer, i tot Balaguer visquem entre muralles, no? I per tant, el creuament va ser després de la guerra, que es va començar a anar cap a l'altre costat. Per tant, hi ha generacions senceres que no han tingut encara la possibilitat de viure molt la part del centre històric, en canvi els seus padrins hi són nascuts, i tenien el negoci i ho tenen al cor. Vull dir, si s'han d'anar a passejar, se'n van cap allà per poder estar en un espai que el sentin més propi. Has parlat d'esdeveniments culturals. Què és la festa del Transsegre? La Transsegre va ser una bogeria d'uns joves que un dia van decidir, amb unes barques fetes per ells, de fer un tram. Això va agradar. No han tornat a baixar més ells, perquè estan organitzant ara. I bé, es tracta de... El que queda ara és una festa del riu. No podem viure d'esquena al riu. Per tant, hi ha una primera etapa, que és el pantà que hi ha a Sant Llorenç. Se surt de Camarasa, el pont trencat de Camarasa, s'arriba a Sant Llorenç, i això és el dissabte, després de la nit, evidentment, hi ha acampada lliure aquí i una festassa, val? I després, el diumenge, es baixa des del Partidor, que és un antic assut, que ara és un partidor, fins aquí a la ciutat, i per tant, per aquí, fins en aquell pont, t'arriben les barques, que ha de ser
tracció animal, és a dir, a rems o pedals, i fabricades per tu, és a dir, no hi pot haver ni zodiacs ni res, és a dir, uns opten més per bidons, la majoria optem per inflables, diguem-ne, i si pot ser, en comptes de rodones, pots fer una mena de catamarà, no? Si tu talles pels dos costats, per tant, hi ha veritables especialistes en la construcció de barques, no? I el mercat del pneumàtic de segona mà és fantàstic, diguem-ne, aquí a la ciutat, quan arriba aquella època, tot i que ara ja sabeu que hi ha moltes rodes que no porten càmera dintre, i això ha dificultat i a vegades costa de trobar aquest material, aquesta matèria primera, no? Però realment és una festa molt agradable, molt respectuosa per part de la majoria de la gent, malauradament sempre hi ha aquell que quan està al riu tira llaunes, però això ens hi trobem malauradament amb tot, no? Hi ha gent per tot en aquest món, però sí que és cert que és una festa, doncs, que estàs en molt contacte amb la natura, que et toca el sol, que tens una festassa de nit aquí, per tant, és una festa que crida molt. La ciutat la viu molt com a seva i a part té molta repercussió, per una banda per l'originalitat, però després també per la festa que generes, no? Ha esdevingut un esdeveniment turístic, un atractiu turístic. Sí, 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 sí. I fins i tot ja ni parla gent que no l'ha vist mai i que no ha vingut mai. Que això és la part important a nivell de ciutat, no? Perquè a vegades t'hi cap la gent que t'hi cap i, per tant, si només hagués de ser coneguda pels que hi poden anar, doncs segurament hi hauria certa gent jove que ho veurien, però és que ara és una festa coneguda per tothom, no? Arreu de Catalunya saben que hi ha això i de molts indrets de Catalunya venen gent amb barques amb èxit diferent, però també n'hi ha algunes que quan arriben a Sant Llorenç i la fiquen, fa gluc, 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 i s'afona. És tot no un repte, això. Aquests no arriben ni la primera. I no, de seguida que surten veus que comencen a baixar i han fet un gran submarí, però no una bona barca. Després d'uns quants intents, s'augurava el llarg viatge sense grans ensurts. El bosc de Ribera està ben conservat en l'aiguabarreig entre el Segre i la Noguera i entre el Segre i el Cinca, espais que pertanyen al Pla Especial d'Interès Natural i a la xarxa Natura 2000. Un gran bergantí de 10 canons traginen amb angúnia un vell... També està particularment ben conservat a la mitjana de Lleida, contemplada al Pla General Municipal com una àrea d'interès natural. Disculpi'm, capità, la cabina és massa... El Parc de la Mitjana és una zona humida a les portes de la ciutat, amb uns valors naturals excepcionals i una elevada diversitat biològica. Els seus pollancres formen un filtre opac entre el riu i el prat. La imatge es complementa amb els cultius de pomeres i altres fruiters a la perifèria d'aquesta part de la ciutat. Actualment és un referent d'espai periurbà gestionat per el lleure i l'educació ambiental. L'interès que l'Ajuntament de Lleida té per aquest espai i l'important suport social que rep garanteixen la conservació del parc. I fixi's, capità, juraria que vos sou més ximpanzé que humà. Marc, quins són els valors naturals i socials del Parc de la Mitjana? Mira, el Parc de la Mitjana és un espai excepcional, perquè és un bosc de ribera molt ben conservat, dels més grans de Catalunya, i que té gairebé 90 hectàrees, però que està justament al costat de Lleida. Llavors, això fa que sigui un parc urbà, però alhora també un espai natural protegit molt interessant. Hi ha moltes espècies... Fa com un microclima, no? Hi ha espècies que són només aquí. També al voltant de Lleida és una zona més aviat àrida, i aleshores aquest espai realment és una zona humida on hi ha aus immigrants, cria, espècies pròpies del parc, algunes invasores també que s'han anat aportant al llarg dels anys, però que realment és un lloc molt, molt curiós, molt maco, com pots veure. No, no, i tant. I podria servir com a corredor biològic i social o d'oci pel que fa a la zona, a l'entorn de Lleida? Corredor biològic ho és segur, perquè el riu ja és un corredor natural i aquest és un espai ampli que s'ha conservat, doncs ja té aquesta funció. I a l'estar al costat de Lleida té també diferents usos, no? Serveix, per una banda, com a parc públic, però també com una zona de protecció de la natura, com a zona d'educació ambiental, també s'hi fan moltes activitats de difusió, també com una zona esportiva, també, no? Per piragüisme al riu o per córrer amb bicicleta, per tant, és una zona molt important. S'està extenent també al voltant a tot el tram del riu aquí al municipi de Lleida, però amb la idea de que tot el riu Segre sigui tot un corredor i es pugui anar caminant, doncs, o amb bicicleta o amb el que sigui, al llarg del riu. Així s'està intentant treure profit del que dona el riu, exacte, en la seva natura, però aprofitar-lo també en el sentit més humà o més social. Sí, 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 tant. De fet, aquest espai és un espai que es va crear de forma artificial per una presa del canal de Serós, però en ser zona inundable, doncs, es va conservar. Altres boscos de ribera s'han anat tallant, no?, per conreus,
per infraestructures o per zones urbanes, però aquí s'ha pogut preservar. Just explica'ns quin és el projecte del Monestir de l'Aigua, en què consisteix? És un projecte que es va encetar al 800 aniversari del monestir de Santa Maria d'Escar, que és un monestir que es va fundar just a la confluència del riu Segre i el Cinca i a poc més d'un quilòmetre de la confluència dels dos en l'Ebre. I va ser justament per promocionar la història d'aquest monestir i per promocionar també tota la riquesa de l'aiguabarreig, que en aquest cas. S'han anat fent diferents coses, la veritat és que últimament no n'hi ha tantes activitats, però sí vam tenir 2 anys de molta activitat en el que va haver excursions i sobretot donar-lo a conèixer, posar-lo en valor. Tant el monestir, ja ho torno a dir, com l'aiguabarreig. L'aiguabarreig, que és un bosc de ribera preciós, ja ho veureu, era una mica desconegut i això era el que més ens interessa. A partir de els dos municipis, dels dos ajuntaments i de l'Associació Cultural d'Amics de l'Ermita de Sant Jaume de la Granja, vam fer tota aquesta activitat, diguéssim. I ara l'hem col·locat una mica al mapa. Perquè en aquest sentit, llavors, en el seu moment, en el moment de la construcció d'aquest monestir, com va influir el pas de l'aigua barreig o de l'aigua pel voltant? De fet, és que la fundació del monestir es dona al lloc que es dona perquè és un punt essencial per al control de camins. El riu és, i sobretot el Segre, és un camí que ve des dels Pirineus fins al mar i allí és un punt de control. Estem al moment, en el moment de que s'està ocupant les terres que havien estat ocupades pels àrabs i per tant es necessiten punts molt estratègics. I aquest va ser un punt molt estratègic i ha estat un punt estratègic al llarg de la història, perquè després el punt va ser tant la fundació com la destrossa, perquè va ser utilitzat de caserna a totes les guerres, i per això, pel fet del punt estratègic. Està just al davant del castell de Mequinensa, controla la baixada dels dos rius i, per tant, tot el comerç que baixava tant del Cinca com del Segre. En l'actualitat, com a activistes, esteu impulsant o intentant revertir el que podria ser l'impacte de dos projectes que consisteixen en uns parcs fotovoltaics i eòlics que passarien per alguns dels municipis que trobem aquí. Sí. Quin seria aquest impacte i què és el que esteu intentant vosaltres? De fet, no és tant anar en contra d'aquests parcs, sinó el fet de que aquests parcs que estan a la província d'Osca fan una línia d'evacuació de diverses centenars de torres que van estar a Rubí i aprofiten, per exemple, en el punt de l'aiguabarreig, aprofiten la frontera entre dos àmbits de protecció ambiental per posar una torre, per exemple, a cada banda de l'aiguabarreig. Són torres entre 70 i 85 metres d'alçada, amb 35 braços de 35 metres, amb 2 línies d'electrificació, que el que fa és tallar justament el camí del riu, el camí de les aus, i a més són unes torres que tenen unes bases d'uns 100 metres quadrats de fonament, en el que suposa de sellar el terreny, de sellar la capa freàtica i tot el que vol dir tota aquesta riquesa biològica que es dona a les vores del riu. A banda de que després s'enfila cap a la serra, cap a Montmaneu i tal, però en aquest punt, en el punt de l'aiguabarreig, és que a més ho talla tot per la meitat. En quin punt es troba la vostra lluita? Ara mateix hem passat el termini de les al·legacions, que hem presentat al·legacions sobretot centrant-les en el patrimoni històric de memòria i natural, i hem donat suport a totes les al·legacions dels diferents ajuntaments que hi ha.
s'han anat fent diferents activitats de conscienciació perquè la gent conegui l'entorn i vegi quin és el mal que pot fer, però en realitat el que nosaltres no volem, el que no volem és que deixar a la població de que estem en contra de lo que és l'energia renovable, en absolut. El que estem en contra és de que es pugui fer una línia d'evacuació que tingui quasi 300 quilòmetres, tenint a més plataformes de transformació molt més properes i que no farien tant de mal a lo que és el patrimoni ecològic nostre. Benvingut a la vida veloç, de viatges llunyans i somnis profuns, de desig, derrotes i triomfs i canvis constants. És aquí on comença el teu joc, on t'has de fixar en tots els detalls i entomar les adversitats, aquells qui... Josep Maria, Mas el Coreig està situat en un punt estratègic, que des d'aquí es controlen el pas dels rius, la vall... Va ser així també, és una estratègia de quan els assentaments, els primers assentaments, es van posicionar justament aquí, eh? Home, Mas el Coreig està situat a l'Aiguabarreig, al centre de l'Aiguabarreig, de dos rius molt poderosos, com són el Cinca i el Segre, i voltat de turonets o tossals, que són ideals pels assentaments. En aquella època eren ideals pels assentaments. Llavors el riu els proporcionava l'aigua, que era indispensable per a la vida, i al mateix temps el feia de defensa contra altres pobles o tribus que els volguessin atacar. Llavors, no és estrany que aquí, de tots aquests turonets, a quatre d'ells s'han trobat restes d'assentaments anteriors a l'edat del bronze. Aquestes restes, aquests assentaments s'han anat perdent, i l'últim se va acabar de perdre a l'edat mitjana, el tossal punxegut que diem aquí. També s'ha trobat restes d'una vila o granja romana al que és la partida de les Torrasses. I actualment, quina relació té el municipi amb els rius que l'envolten? A veure, la raó de ser de Mas el Coreig és el riu. El propi nom de Mas el Coreig, que prové de l'àrab, que és Mansil Kuraix, que vol dir parada dels Kuraix. Poca broma amb els Kuraix, perquè és una tribu àrab, que és la tribu del profeta, la tribu de Mahoma. I llavors aquí tenien un petit destacament que controlava el pas del riu. Aquest pas del riu era molt important perquè era l'antiga via romana que anava de Lleida a Saragossa. Les dues ciutats eren molt importants, igual a l'època romana que després a l'època àrab. I aquest petit destacament està aquí per controlar tot això. Aquí el riu sempre ha sigut la vida d'aquest poble, perquè els àrabs, precisament el que van deixar, va ser la séquia, que aquí li diem segle. La segle de Mas el Coreig, que pren l'aigua a Fraga i arriba fins aquí i rega tot això que estem veient, tota aquesta horta que avui és d'arbres fruiters, és conseqüència del rec aquest de la segle que van portar els àrabs. Aquí ara és arbres fruiters, però els àrabs al seu temps predominava l'olivera. Ja està, també els cultius per la supervivència, com són els llegums, el forratge pels animals, tot això, i avui en dia pues, és tot fruita. Després dels àrabs, quan els cristians aquí es van dedicar a explotar la vinya. La vinya la va durar fins a principis del segle passat, quan la filoxera se la va emportar. Quan se va emportar la vinya, llavors se va substituir per l'explotació de figueres i posteriorment van avançant el tema de la fruita i bueno, a finals dels 70 ja era l'única explotació, era la fruita com és ara. La segle, a més de proporcionar la vida a tots els camps, a tots els conreus, feia cap aquí, aquest edifici que tenim aquí al darrere, això era una central elèctrica que aprofitava la força de l'aigua per donar corrent, per donar llum als pobles del voltant. Va ser la primera central d'aquesta comarca. I després encara l'aprofitàvem més aquesta aigua i feia cap amb aquest altre edifici que tenim aquí, que era un molí fariner que havien fet els templers al segle XII. Aquest molí fariner
s'aprofitava la força de l'aigua i feia farina pues, tots els pobles de la comarca. Josep Maria, un altre dels punts emblemàtics d'aquí de la zona és el monestir. Sí. Sota quin objectiu es va construir aquest monestir? Home, el monestir, l'objectiu principal és la repoblació. La repoblació d'aquelles terres que els que havien fet fora els sarraïns i el que volien era pues, repoblar-les els nous vinguts i el monestir, que tenia una tradició agrària, pues, aconseguir que pagesos de fora vinguessin aquí a establir-se aquí. Quin és el conreu majoritari actualment aquí? Actualment és la fruita, és pràcticament dir que és l'únic conreu. Territori d'arbre fruiter, 100%. Territori d'arbre fruiter, 100%. M'agradaria trobar-me en un altre temps. A l'Aiguabarreig amb el 5 acaba el paisatge fluvial del Segre, unes terres on la bona entesa entre l'home i el riu s'ha mantingut al pas del temps. Tot i així, és un paisatge que no està exempt d'amenaces que s'hauran d'intentar canalitzar de la millor manera possible en els propers anys, tot perquè no canviï el seu curs natural. Amb aquest indret acabem la 8a temporada de Paisatges Encreuats, però no marxem, tornem a la següent per seguir descobrint els paisatges de Catalunya.